Aquestes són imatges de l'estació de Port del Comte ara fa 25 anys, completament carregada de neu, tanta que també estava oberta la zona d'Estivella. Les pistes situades al vessant nord de la muntanya i que des de fa ja molts anys no s'hi esquia. Aquí podem veure en funcionament els dos telecadires de dues places que pujaven fins al Prat de l'Orri, on encara hi ha un telearrossegador, i per un altre costat un telecadira també de dues places que anava fins al vessant nord d'Estivella. A la cara nord d'Estivella hi havia diversos telearrossegadors que, segons molts esquiadors, permetien accedir a les millors pistes de Port del Comte. Però, com diem, ja fa molt de temps que no s'esquia per aquesta zona. Fa 25 anys no hi havia el telecadira al Querol, de manera que per pujar cap a aquesta zona s'utilitzava un telearrossegador anomenat la Coma, que arrencava amb una forta embranzida provocant un notable salt. Tant al sector del Sucre, on encara no hi havia l'aparcament, com el de la Bòfia, només funcionava un telearrossegador, és a dir, tampoc hi havia els actuals telecadires. I posats a dir el que no hi havia, tampoc disposaven d'una xarxa de canons de neu, llevat d'algun de baixa pressió davant l'hostal. Per tant, tota la neu que veiem era caiguda dels núvols. Que ve una nevada forta, sempre vinc cap aquí perquè trobo que és molt propera a les grans ciutats i és de les poques estacions que tenen roca calcària i molts pins, molts alets, i realment m'agrada. Ara, el problema que té és que neva poc, però quan neva és preciosa. La part d'Estivella, sobretot, és la que més m'agrada. I per això, en plan familiar, avui ens hem acostat aquí a disfrutar del Port del Comte, molt a prop de Terrassa, i en definitiva, doncs, que en un moment hi ets, i quan hi aneu, val realment la pena. Amb els monitors de Port del Comte, però d'ara fa 25 anys, finalitzem aquest apartat històric.